Zaneta i el Baida. En el Zaneta i el Baida. En el Palomar i el Cé. Pues em diuen Maria Àngels Calvo Vilaplana. Vaig néixer a Muro del Coll el dia 7 d'octubre de 1933. Sempre he viscut allí. Quan a la guerra jo tenia 3 anyets i nosaltres vivíem a casa dels terratenientes, que mon pare havia sigut procurador de les terres. I quan a la República del 36 van detindre un xicó, un fill d'eixa casa, de la casa de Ramírez. I se'l van portar a la presó, que ara l'antiga biblioteca de Muro. Entonces ell estava a la presó i nosaltres totes les dies, la meva germana i jo, anem a portar-li menjar mentre va estar així detingut. I van tindre que pegar a fugir, tota la família. I van fugir a Alacant, perquè a ell hi ha 4 o 5 xics més d'ací i es van matar. Entonces ells, fugint, van pegar a fugir tots els terratenientes de Muro, perquè anaven per ells. Entonces se'n vam anar a Alacant, però quan a Alacant van començar a bombardejar, la meva germana em va enviar a mi en el cotxe que anava del racionament a portar farina i tot pel poble, entonces em va enviar en aquest camió, que era d'ací de Muro, em va enviar a Muro, perquè allí no estaven segurs, però jo me'n recorde que anem al refugio, ells vivien de font de ara el que és l'estació de Madrid, entonces també, en la calle de Benalúa, antes d'arribar a l'Alessó, i travessàvem, que passava el tren per aquí, hi havia un refugio, i quan sentíem l'això baixàvem, i si no, en la mateixa casa, que encara està xaflant, perquè jo fa molt d'estar a Alacant, però vaig anar-hi vaig tindre l'alegria de veure la casa encara. Allí vaig i allà al sòtano, allí a refugiar, i la meva germana va dir això, ja, la xiqueta que se'n vaig, i em va enviar a Muro. I quan pujava la pava, que diem per l'orxa, pujava la pava i feia i anava a bombardejar el coll. Els he dit a tots, la pava! Tots per cavall, Sant Roc avall, i quan arribàvem baix del llavador ja eren tot hortes, i encara són hortes, allí hi ha de tot, però encara. Ens posaven un bastonet en la boca i gitaets en la regadora de regar, i nos menjàvem, fins que sentíem bombardejar en el coll, i després tornava a acabar, els homes més majors dient, ala, ja podeu alçar-se. Però la pava que era l'avió? Un avió, però era, no, anava ni que fos una tortuga, però ja anava carregat per bombardejar el coll, i entonces era, anava, i feia quan pensia per l'orxa, feia i tots així muros ressonaven seguideta i deia, tots el bancal, a cada poble, això del poble eixia per els bancals, no a la població. I es va acabar la guerra, un desastre. En el Zaneta i el Baida.